avui us presentem els nostres particulars experts, en Miquel, en Ricard i en Jordi. Al programa d'avui ens explicaran què és el copatge i fins i tot sembla que han descobert dues noves varietats de raïm. El copatge deu venir de copa, però entès per barreja de vins o barreja amb una copa posar-hi diversos vins, no sé ben bé el que significa, però també ho podrien simplificar i dir barreja i s'ha acabat el bròquil. Quan es barregen dos tipus de raïms, no? Un garnatge amb un altre... Però si sempre que barregis coses... Tots els vins estan barrejats perquè agafen l'etiqueta xarinyena, candanxú, l'altre i l'altre. Aquest de candanxú és molt bo, és fred. Sol ser fred aquest de candanxú. El candanxú és bo, Sí, és molt bo. I el Jo soc bastant de candanxú. A casa ho som tots. I aquest del candanxú té una cosa que els altres no tenen, que és bo i no embafa. I el xavernoi... És veritat que no em bafa, jo ho diuen a casa, que el candanxú no em bafa. I el xavernoi, hi ha moltes varietats de raïm, collons. El xavernoi és com el Chevrolet. Sí, el xavernoi aquest és molt... Escolta, Miquel, ara veig que no entens res de mi. Ara conta el copatge. Mira si és fàcil definir copatge. Tu només... Xavernoi, no sé què va dir. I candanxú. Xavernoi i candanxú. Resum, el copatge és candanxú... Tu només hi entens amb l'híbrid. I xavernoi. Va fer l'Emília Jaca i és cap allà de la candanxú, saps? Jo sóc algú de l'anòleg d'aquests. Sí. Però tu només entens de l'híbrid, però tu saps la varietat de raïms que hi ha. Va estudiar enologia a Banyoles, allà a l'Estany. Me cago amb el Déu que el va parir. Demà ja ho explicaré per anar per la posta d'això, ja.